Estimada comunitat universitària, encarem la recta final dels Campionats de Catalunya universitaris per equips. En la tercera setmana de competició, ahir va ser el torn de l'handbol femení al Poliesportiu Municipal de Bellvitge, Sergio Manzano. Les 6 universitats participants, que conformen un sol grup, van disputar un total de 8 partits frenètics d'alt voltatge, on van destacar la qualitat tècnica de les jugadores i la màxima igualtat sobre el parquet. A hores d'ara tenim un tripemplat a doble victòria entre la Universitat de Barcelona, la Universitat Politècnica de Catalunya i la Universitat Autònoma de Barcelona. Recordem que la segona jornada de l'handbol femení es disputarà el 13 de febrer i que les 4 primeres classificades accediran al quadre de semifinals previst pel dia 26 de febrer. Recordeu que la setmana vinent conclourem la primera jornada dels Campionats de Catalunya universitaris amb el rugbi. El dimarts serà el torn de les noies a partir de les 9:20 al camp municipal de rugbi de l'Hospitalet. Recordeu que podeu fer un seguiment de la competició a través de les nostres xarxes socials o a través de la pàgina oficial dels Campionats de Catalunya universitaris.